Benvingudes i benvinguts a l'acte del pregó d'obertura de la Festa Major de Sant Miquel d'enguany. Salutacions als que esteu presents aquí a la plaça i als que ens seguiu també a través dels diferents mitjans de comunicació locals. Avui donem el tret de sortida a uns dies festius que esperem que gaudiu intensament. I sense més preàmbuls, demano la presència a l'escenari de l'il·lustríssim senyor Xavi Paz, alcalde de Molins de Rei, de la senyora Ainhoa García, regidora de Cultura, del senyor Miguel Zaragoza, portaveu del grup municipal socialista, del senyor Ramon Sánchez, portaveu del grup municipal de Junts per Molins, del senyor Marcel López, portaveu del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, de la senyora Estefania Castillo, en representació del grup municipal de la candidatura d'Unitat Popular, de la senyora Anna Aroca, portaveu del grup municipal de Molins Camina Podem, del senyor Gerard Corredera, portaveu del grup municipal de Molins en Comú, i de la senyora Laia Casaúba Tircasot, portaveu del grup municipal de Ciutadans. Sisplau. Un clàssic de la festa major que no hi ha manera d'eliminar. Doncs a continuació ens adreçarà unes paraules de benvinguda la senyora Ainhoa García, regidora de Cultura. Bona nit, molinencs, molinenques, alcalde, regidors, regidores. Benvinguts a aquest pregó que dona tret de sortida a la festa, a la nostra festa major de Sant Miquel. Permeteu-me que les meves primeres paraules en aquest escenari siguin de reconeixement i agraïment a la feina feta per part de qui continuarà al peu del canó, a peu de carrer, durant aquests 11 dies de festa major. Perquè organitzar la festa major, com us podeu imaginar, no és feina fàcil. Gràcies a totes i cada una de les persones de les entitats que sempre hi sou i cada any amb més empenta i energia. Gràcies als treballadors i treballadores municipals. Tots i cada un de vosaltres sou importants. Amb tots vosaltres i la feina feta prèvia pel Carles Ros, anterior regidor de Cultura, ha estat més fàcil construir aquesta festa major. Avui encetem 11 dies de festa major, 11 dies plens d'activitat molt diverses, concerts, correfocs, gegants, castells, 11 dies perquè tots i totes sortim al carrer i gaudim plegats de la nostra vila. Enguany, hem treballat per aconseguir una festa major més inclusiva, més segura i més saludable. Com podeu veure a l'escenari, estem acompanyats per una noia que interpretarà tot el pregó en llengua de signes. I aquí darrere podeu llegir tot el que sobre aquest escenari es diu. Aquesta és la primera novetat que podeu veure, però no serà l'única. Al llarg d'aquests dies tenim diverses accions destinades a fer de la nostra festa major sigui encara una festa per tothom. També estrenem la campanya Estovalles contra rumors. Hem de superar els perjudicis i els estereotips, desmentir i combatre falsos rumors amb informació contrastada i verídica sobre els col·lectius més vulnerables. Aquestes estovalles les podreu trobar a molts bars de la vila. Llegiu-les, mireu-les i fem d'elles i dels seus missatges un gra de sorra més per contribuir al bon veïnatge, al marge de les nostres diferències. Deia que aquesta festa major ha de ser inclusiva, segura i saludable. I dic segura, segura per nosaltres, per les dones. Per això, continuem amb la campanya contra les agressions sexistes. Una campanya que es va iniciar el 2017 amb l'eslògan No siguis opinionot i que ha anat evolucionant i ampliant-se. Cal seguir, cal que tots i totes vetllem per una festa lliure d'agressions sexuals i comportaments sexistes. Per últim, una festa major més saludable, conscienciar del consum responsable d'alcohol i d'altres substàncies, especialment entre els joves, és potser el nostre repte més difícil. Però aquí estem i aquí continuem, perquè estem convençuts que hem d'aprofitar totes les oportunitats per llançar aquest missatge. Tenim per davant dies de moltes activitats, dies de gaudir de la festa, de disbauxa, i volem comptar amb la participació de tota la ciutadania, perquè aquest serà la millor recompensa per tots i totes les que han organitzat i han posat el seu esforç i han dedicat moltes hores a aquesta festa major.
Finalment, des d'aquí, vull demanar-vos que gaudiu de la festa amb civisme i des del respecte als nostres veïns i veïnes. Hem de respectar tant els descans dels veïns com el dret a gaudir de la festa al carrer. La conciliació d'aquestes dues parts serà la garantia de tenir una festa major que agradi a tothom. Ara sí, per acabar, només desitjar-vos a tots i totes que sortiu al carrer i gaudiu de totes les activitats que tenim per davant. Avui comença la festa. Visca Molins de Rei i visca la Festa Major! Paraules de la regidora Ainhoa García. Gràcies, regidora. Per tancar aquesta roda de parlaments se'ns adreçarà unes paraules l'il·lustríssim senyor Xavi Paz, alcalde de Molins de Rei. Bé, bon vespre a tothom. En primer lloc, evidentment, als Miquels. També deixeu-me saludar els portaveus aquí presents, a tots els regidors i, evidentment, a tots vosaltres, molinencs i molinenques. Deixeu-me també a mi començar pels primers agraïments i, en tot cas, evidentment, en una festa major que comença a transició d'un canvi de govern, agrair l'esforç que va fer l'anterior regidor de Cultura, en Carles Ros, a l'hora de començar a dissenyar aquesta festa major. I completar també els agraïments a la part política amb l'excel·lent feina que ha fet l'actual regidora de Cultura, l'Ainhoa García, en aquest cas, que ha sabut plasmar amb aquestes noves campanyes que volíem fer, amb aquesta nova sensibilitat que volia impulsar el nou govern i, per tant, fer això que ha explicat amb campanyes per tal de tenir la festa més inclusiva que mai. I també, per què no, fer la campanya que ha de dir alt i clar que a portes del 2020 no podem tolerar ni una mort més de cap dona a mans dels homes. Ni una més. Cap violència més de gènere, perquè, com diu la campanya, només sí és sí. Mireu, com diem, cada festa major són les seves novetats que s'han explicat i també les seves circumstàncies. I en aquest any, en aquesta nova festa major del 2019, hi ha dues circumstàncies que ens influeixen. Les millores del poble, com és les obres de la carretera, que evidentment afectaran en part alguna activitat de la festa major i per això us demano tota la paciència del món en aquest sentit. I també el fet que hem de començar a difondre, perquè encara jo crec que no és prou conegut, que ens arriba un dilluns de festa, el 30 de setembre, que no és normal, i que també ha obligat a fer més programació per tal de donar-li contingut al darrer dia de festa. Però bé, no voldria acabar els agraïments sense, evidentment, afegir-me aquests agraïments a tots els tècnics municipals, a totes les entitats, totes les associacions, que han fet possible també que arribem al dia d'avui a punt per la festa major i també a tots aquells que vetllaran perquè la festa major sigui segura. Els cossos de seguretat, a Protecció Civil, a l'ADF i també, evidentment, als serveis d'emergència. Moltes gràcies a tots i totes. I com dèiem, estem a portes de la festa major, un nou trànsit entre l'estiu i la tardor, que a Molins sabem que ens arriba amb la festa major, amb el tret definitiu de la temporada habitual. Tots nosaltres fem viure Molins de Rei i això es fa evident quan arriba Sant Miquel, perquè la nostra festa major són les persones, els molinencs i molinenques i gent d'arreu que ens trobem a la nostra festa major. Com sabem, la festa major és celebració popular, són concerts, esport, exhibicions, és foc, són actuacions, és gastronomia, són vermuts, és comerç, són oportunitats, són també trobades veïnals. Quan ara escoltem els pregoners de la festa major, tornarà a ser el millor reflex de nosaltres mateixos. Però, com s'ha dit també, aquests dies els hem de viure amb un somriure, però alhora també hem de ser conscients, no oblidem que el somriure alhora també és una cosa seriosa, si al darrere no hi ha un substrat de convivència i de cohesió. Llavors, el somriure no és possible. Però bé, presentem els pregoners, els Miquels. Fa ja uns anys, nosaltres vam canviar la forma de fer, el govern de llavors va canviar la forma de fer els pregons, i el pregó se li va atorgar a entitats que celebraven el seu aniversari. Enguany celebrem els 40 anys dels Miquels, una activitat com l'esmorzar dels Miquels, com nomenar el Miquel de l'any, com escoltar el que ens diu el Miquel que deixa el seu regnat. Una activitat que es fa al carrer Sant Miquel. El dia de Sant Miquel
no podia quedar sense tenir el reconeixement de fer el pregó de les festes de Sant Miquel. I com sempre, quan otorgues el dret a fer un pregó a una entitat, te'n recordes dels bons moments que ens han otorgat i te'n recordes alhora d'aquells que ja no hi són. I en aquest cas deixeu-me recordar els Miquels de l'any que ja no són entre nosaltres. El Miquel Escala, el Miquel Riba, el Miquel Pellicer, el Miquel Armengol, el Miquel Bofill, el Miquel Tarragó, el Miquel Oliver, el Miquel Galceran, el Miquel Bofarull. Un fort record per tots ells que segur que els hi agradaria veure el pregó d'avui. I sense més per la meva part, gaudiu de la festa major, gaudim del pregó que amb tanta il·lusió ens han preparat els Miquels. Que tingueu molt bona festa major. Visca Catalunya, visca Molins de Rei, visca la festa major de Sant Miquel. Ja s'acabava el seu discurs Xavi Paz, alcalde de la vila, i tots els regidors que, tot i que és una cosa bastant anacrònica, segueixen pujant a l'escenari per... Bé, doncs sense més preàmbuls... Doncs ara l'Oriol donarà... Demano... Perdó, és que hem dit, aquesta noia ens acompanyarà tota l'estona. Demanarà la presència del Miquel Bernis. Un aplaudiment. Ara presentant a la noia que fa... El llenguatge de signes. I per començar aquest pregó, demano la presència a l'escenari de l'amic Miquel Bernis Margarit. Bona nit. Ara sí, s'inicia el que és el pregó, fora de la part política, el pregó de la Festa Major 2019. Gràcies, Oriol. Gràcies, alcalde. Gràcies, regidores i regidors. Bona nit a tothom i benvinguts al pregó de la Festa Major de Sant Miquel. Si ara mateix soc aquí dalt és precisament perquè em dic així, Miquel. Enguany, l'obertura de la nostra gran festa corre a càrrec de totes aquestes persones que us trobeu a cada festa major pel carrer, comenceu a parlar i al cap de 5 minuts... Ei, felicitats, clar, que et dius Miquel. Aquest serà un pregó amb diferents petits pregons, així que no ens allarguem i anem al gra. Comencem amb el primer. Tothom sap que a la Comissió dels Miquels som el poder a l'ombra del poble, això ho sap tothom. Però qui som i què fem? El Miquel, a qui no se li moren les plantes, el Miqui Rosses, us ho explica. Puja amb Miqui Rosses. Molt bona nit. La colla dels Miquels estem molt contents. Després de 40 anys, per fi podem fer un pregó a la nostra estimada Festa Major. Ens ha costat Déu i ajuda arribar fins aquí. Ja l'any 1968, en un país sotmès a la gran dictadura, es va fer un intent per organitzar una sardinada a sortida d'ofici el mateix dia de Sant Miquel. Però ja us deveu imaginar quina va ser la resposta de l'Ajuntament en aquell temps. No. De manera que no va ser fins l'any 1979 que vam poder organitzar el primer vermut amb l'ajuda, ara sí, de l'Ajuntament. I és que els Miquels ens fa doble il·lusió, perquè és el nostre sant el mateix dia que és Festa Major. I això no tothom ho pot dir. I molts estareu preguntant, com s'ho fan aquesta colla per aguantar des de fa 40 anys? Doncs ara us ho explicaré una miqueta. La festa dels Miquels comença amb l'elecció del Miquel de l'any. Uns dies després de l'11 de setembre, en un sopar de germanor, cada membre de la colla proposa qui creu que podria ser un bon representant. I un cop hem acabat tots els postres, escollim per majoria democràtica qui serà el Miquel de l'any, aquell que ens representarà al llarg dels següents 12 mesos. Un cop escollit, li haurem de comunicar, i ho fem de la nostra manera. El nostre despertador, el Camell, ens diu que ja s'acosten les 6 del matí i l'anem a saludar. Ens trobem tota la colla dels Miquels a la porta de casa del Camell el dia 29 de setembre i des d'allà anirem a casa de l'escollit. A la porta de casa seva farem petar la traca més llarga que haurem pogut arreplegar, amb la intenció de despertar-lo. I cridarem alhora: Miquel, desperta, Miquel! Fins que aparegui l'afortunat
i d'aquesta manera llegir-li el nomenament. El citem a l'esmorzar i a la festa dels Miquels, on rebrà els atributs corresponents, bastó, barret de copa, rajola i altres. Durant l'esmorzar no hi falta de res, el menjar, el beure i el bon ambient omple el carrer Sant Miquel. Els primers anys, aquest esmorzar el fèiem a prop de casa del Miquel de l'Any, però des de l'any 1902 sempre s'ha fet al carrer Sant Miquel. Després de l'ofici solemne fet a l'església parroquial de Sant Miquel i amb l'arribada dels nostres estimats gegants Miquel i Montserrat, comença la festa amb els nomenaments del nou Miquel de l'Any i també el nostre reconeixement al Miquel més petit. I aquí us hem de dir una cosa. La colla dels Miquels estem preocupats. Ja portem 2 anys que no ha nascut cap Miquel a Molins de Rei. Però no patiu. Ja estem pensant com promocionar aquest nom. Van sorgint idees. Com tenir el primer d'any de llar d'infants gratuït o tenir un bolquer per cada dia durant un any. Mira, ja veig una parella que s'ho està repensant, això, Durant el nomenament del Miquel de l'Any, el Miquel escollit haurà de prendre jurament posant la mà a sobre el llibre dels pregons i contestar amb un «sí, ho juro» a totes les preguntes que li anirem fent. A continuació, li farem entrega del seu barret de copa i li donarem la rajola que haurà de posar a la porta de casa seva en un lloc ben visible i durant 364 dies en el que diu «Aquí viu el Miquel de l'Any». Això sí, aquesta ens l'haurà de retornar. També rebrà el pergamí en què s'expliquen tots aquells mèrits pels quals ha estat escollit i el bastó gegant. Es veu que com que el primer Miquel de l'Any va ser el gegant Miquel, van haver de sobredimensionar el bastó i així s'ha quedat. Aquest bastó simbolitza l'orgull d'haver estat escollit Miquel de l'Any i va passant de Miquel en Miquel any rere any. En ell apareixerà el nom i data de tots els que hem estat Miquels de l'Any. Amb això donarem pas al tan esperat pregó del Miquel sortint. Aquest pregó acostuma a estar fet amb una certa ironia, bon humor, on es pot parlar de tot i on cadascú diu o explica tot allò que ha anat passant durant tot l'any a la nostra vila. Per tancar l'acte dels nomenaments, el senyor alcalde, de torn, dirigirà unes paraules als assistents i començarà finalment el més esperat de la festa, el vermut dels Miquels, on la colla dels Miquels convida a menjar i a beure tothom que ha estat capaç d'escoltar i esperar aquest gran moment. El carrer Sant Miquel s'omple de Miquels amb safates plenes de queviures i que són ofertes gratuïtament a tothom que hi ha al carrer fins a acabar assistències. La colla dels Miquels estem molt contents de poder convidar-vos a aquest aperitiu tan generós on tothom hi té un lloc i on ningú serà discriminat ni per política, sexe, ètnia o religió. Benvinguts a la festa dels Miquels. Us hi esperem. Doncs bé, torna Miquel Bernis a l'escenari després d'aquest Parlament de Miqui Rosas. El primer ajuntament democràtic posterior a la dictadura es va constituir a Molins de Rei l'abril del 1979 i la festa dels Miquels va ser un brot immediat d'il·lusió, de festa i de cultura popular, com tants n'hi va haver en aquella època. La primera festa dels Miquels es va celebrar a la plaça del Mercat aquell mateix any, el 1979. Per tant la festa dels Miquels com els ajuntaments democràtics fem 40 anys enguany. D'aquesta primera festa se'n conserven algunes imatges que ens ha cedit molt amablement un dels reporters gràfics per excel·lència de la vila, el Cili Padilla. Aquell acte, com tants altres, el va oficiar el Miquel Armengol, que precisament enguany per Sant Miquel farà ja 10 anys que ens va deixar. Un record per ell i per tots els que ens han deixat aquests últims anys. La festa va tenir el primer vermut popular sufragat pels Miquels de Molins de Rei. Es va anomenar el Miquel més jove de la vila, que va resultar ser el Miquel Àngel Pérez Fernández,
aquest que veieu. I també es va anomenar el Miquel més gran, que va resultar ser el Miquel Castanyer i Oller, que llavors tenia 86 anys. Tot i que el reconeixement de Miquel de l'any encara no existia, i no va existir fins a uns quants anys després, en aquella festa es va improvisar, així de cop i volta, una condecoració especial per al primer Miquel del poble, que va resultar ser el més guapo, el més alt, el més gros i, sobretot, el Miquel més ben plantat. Segur que el coneixeu. I qui deu ser aquest Miquel tan ben plantat? Doncs el gegant Miquel, que l'acompanya la seva parella, geganta també, la Montserrat, pujant els grallers a l'escenari i en primer pla els gegants a peu d'escenari. Es preparen i segur que ara ens oferiran una dansa, a més una dansa, davant de l'alcalde Xavi Paz, que s'ha posat dempeus i està just al mig. Aquests Miquels, el Miquel, concretament la Montserrat, que no és un Moltes Miquel. gràcies als geganters i al grup de grallers músics. Han fet el ball Miquel i Montserrat, que s'acostuma a ballar davant de l'alcalde. Qui ha fet ballar el gegant Miquel avui era el president dels geganters, que per cert és també un membre destacat del nostre club, el Miquel Burgès. Segur que a vosaltres us ha passat allò que mirant fotos antigues, quan hi ha molta gent, comenceu allò, oh, mira aquell, sí home, aquell és aquell de cal no sé què, i aquella la germana del tal de no sé qui, sabeu? Doncs a nosaltres també ens ha passat, mirant totes aquestes fotos de l'any 79. Així que us hem preparat un vídeo curtet amb gent del poble que hi havia en aquella festa. Mentre preparem la següent part, endavant amb el vídeo. Un vídeo que, evidentment, els oients de Ràdio Molins de Rei no podreu veure. Algunes de les persones assistents a la festa dels Miquels i el pregó de festa major de 1979. És el que apareix a la pantalla. Gregorio López Raimundo i Antònia Castellana, l'alcaldessa. Ara una foto de Salvador Felip, fotos a blanc i negre. També una foto de Josep Carbonell. La foto de Germà Giral és la que apareix en aquests moments a la pantalla i també de Francesc Insenser. L'Esteve Torelló és el protagonista a la pantalla d'aquest pregó de l'escenari i ara l'Àngel Pi. Mentrestant, es preparen els següents Miquels a l'escenari. En Lluís Bofill és el que ara apareix a la pantalla. La foto canvia i apareix l'Antoni Boron. Jesús Sánchez és qui ara protagonitza aquestes fotografies. El Valentí Olivella també apareix en aquestes fotos. El Francesc Tort, tots ells molt joves, s'ha de dir. El Joan Pla, també en aquest cas la Montserrat Païssa és la que apareix a la fotografia. El Manel Cordero, comentarista de Ràdio Molins de Rei, molt jovenet. L'Antoni Canut també apareix en aquestes fotografies. La Teresa Cucurull, la dona del Joan Pla, també l'Agustí Castellví i el Miquel Sala, tots riallers en una fotografia. L'Anita Torelló i el Marc Rius d'esquenes. L'Antoni Madurell és qui protagonitza la fotografia. Jesús Gómez, amb unes ulleres de sol. I el Biel Vila és qui apareix també ara amb un pentinat. Déu-n'hi-do amb aquest pentinat. Miquel Carol apareix a la fotografia. Fotografies d'Ancili Padilla, que arrenquen aquest aplaudiment que podeu sentir
dels assistents en aquesta plaça, que està plena de gom a gom. 1979 es va fer conjuntament amb el primer pregó a l'etapa democràtica de la Festa Major. Ara mateix teniu aquell pregó aquí recreat davant vostre. El van fer aquestes 3 petums que acaben de pujar a l'escenari, el Jaume Romeu, el Miquel Rius i el Josep Lluís Ravenga. Persones molt vinculades a la vida cultural del poble, bé sigui a la revista El Llaç, al Fòrum 21, a la revista satírica El Grill, a la ràdio o fins i tot fent el pregó de Carnestoltes. Ells van ser els encarregats de fer aquell primer pregó que va ser transcendental per un fet molt concret. Van invocar per primera vegada a la bèstia que després ha esdevingut la figura clau de la nostra festa major. A ells els hi cedim la paraula. Convilatans i forasters que ens acompanyeu. Amb aquestes paraules iniciàvem, fa 40 anys, el nostre pregó de la Festa Major de Sant Miquel. Val a dir que, tot i que llavors ningú va qüestionar aquest inici, potser avui hauríem d'haver-lo fet dient convilatans i convilatanes, forasters i forasteres que ens acompanyeu. I, si molt se'ns apura, senzillament, convilatanes i forasteres que ens acompanyeu. Això potser ens dona una idea de les moltes coses que han canviat des de llavors. I una altra de les coses que també han canviat des de fa uns anys és el mateix pregó, que, com dèiem justament en començar la nostra intervenció de l'any 1979, és, pel que fa al tema que ens ocupa, aquell discurs literari que hom pronuncia en públic en ocasió d'una festivitat o celebració. I quedi clar que no ens semblen malament les escenificacions que determinats col·lectius, agrupacions o entitats de la vila ens ofereixen com a punt d'inici de la nostra festa major. La prova és que ara mateix hi estem participant. S'ha d'agrair, i nosaltres ho fem aquí, l'esforç i el treball que hi dediquen. I entenem que de cap manera s'ha de renunciar a aquest tipus d'espectacles. Els organitzadors de la Festa Major han de seguir, doncs, convidant aquelles colles de molinencs per tal que ens ofereixin una mostra, ben segur que treballada amb ganes i esforç de les seves activitats. Però aquestes manifestacions que, en opinió nostra, han de formar part de la programació de la festa mateixa, no són pròpiament un pregó. Reivindiquem, doncs, avui de nou, el pregó de la Festa Major, aquell discurs literari que, mal m'està dir-ho a mi, que vaig tenir l'honor de fer-ho l'any 1991, pugui fer les delícies d'aquells a qui ens agrada escoltar les paraules d'algú que ens faci 5 cèntims de determinats detalls de la vila, de vivències o, si ho voleu, d'allò que més li plagui a l'orador designat. I tot admetent que potser aquest és un acte que pot no interessar a tothom, convindrem que són uns quants els actes de la Festa Major que interessen només una part de la ciutadania i no per això es deixen d'incloure en la programació. I ara passo la paraula a l'amic Jaume. Acaba de parlar el Josep Lluís Ravenga i ara parla el Jaume Romeu. Ha quedat més que recalcat que ja han passat 40 anys des d'aquell primer pregó i també que amb el temps canvien moltes coses. Posem un altre exemple. Per tal d'animar tothom a participar en la festa, ens adreçàvem a diferents col·lectius, entre altres a pagesos i treballadors de fàbriques i tallers. Quants en queden? La puixança agrícola i fabril que havia viscut la nostra vila ha quedat substituïda per altres activitats que l'evolució de la societat ha introduït, així com els embalats, a què també vam fer referència i reivindicàvem com a element emblemàtic i de reconeguda tradició molinenca, han esdevingut les modernes, funcionals i inhòspites carpes de plàstic i metall. És cert, doncs, que amb el temps moltes coses canvien, però algunes no semblen canviar gaire. Fixeu-vos en el que també dèiem aleshores,
per engrescar a viure plenament la festa i refusar temporalment problemes i preocupacions. Dèiem, avui cal deixar de banda el pla econòmic i el pla energètic. Cal deixar de banda els preus de la plaça i de la benzina. Cal deixar de banda la problemàtica de l'ensenyament amb Ministeri, Delegació, Generalitat i Comissió Mixta incloses. Cal deixar de banda les cabòries per l'Estatut, de sau, retallat i tot. Ni tan sols s'ha de patir per aquesta fràgil democràcia que dia rere dia hem d'anar consolidant i que, com si fos una nena tossuda, no acaba de consolidar-se. No us sona gens aquesta música? Però si una idea va quallar inesperadament d'aquell per nosaltres entranyable pregó, que ara ens plau de rememorar gràcies a la invitació de la colla dels Miquels, la qual cosa els agraïm sincerament, va ser la de que tot seguit us parlarà l'amic Miquel, si la veu li ho permet. Fa referència a en Miquel Rius. D'acord, Jaume, però avui no és el meu millor dia. Però ho faig amb satisfacció, perquè comparteixo la condició d'ésser viu com els meus amics copregoners, després de 40 anys, quan Catalunya no tenia presos polítics ni exiliats i encetàvem el primer ajuntament democràtic després de la dictadura amb l'Antònia Castellana d'alcaldessa i en Julià Canals de tinent d'alcalde de Cultura, qui ens va confiar el pregó. Atès que sóc l'únic Miquel del trio, com aleshores, que em fou atorgat el privilegi de lector, em complau rellegir, que no ho faré perquè no aguantaria, la part d'aquell discurs que es refereix a la premonició del nostre camell, llavors oblidat, no nat, evidentment, en la versió actual de la bèstia. Qüestió suggerida a qui us parla en una simple conversa de carrer pel qui fou cronista de la vila, Joan Pi i Saumell, que ens deixà l'any 2005. I ara segueix tu, Jaume. Diu així, digues. Doncs jo llegiré el que textualment vam dir, o va llegir en aquella ocasió el Miquel, referent, doncs això, al camell. Diu, una altra d'aquestes modestes aportacions que volem fer avui, ho dèiem l'any 79, s'emmarca en el context dels típics animals fantàstics de tradició tan arrelada en moltes viles de Catalunya. Hi ha coneixement de que fins a les darreries del segle passat, Molins de Rei comptava amb la celebració d'una festa que popularment s'arribà a conèixer com el Ball del Camell, a l'estil de les festes de carrer d'altres indrets, on encara avui hom hi acut per veure les farses del drac, l'àliga, la mulassa, el bou, el conill, la patum i d'altres que s'han fet populars al llarg dels anys. A Molins de Rei, doncs, per bé que s'esdevenia principalment pel Carnestoltes, sortia el camell, un feixuc ninot fet de fustes i tela, sostingut per dos homes amb una bocassa feta amb les barres d'un cavall i uns ulls lluminosos que esparveraven. Era el centre de la gresca del jovent i la mainada. El ball es feia davant l'Ajuntament i el camell entrava per la baixada de Cal Bofill de la Llet, il·luminat per una grossa teiera al so de la popular orquestra local anomenada Els Trencaventres. Abans havia recorregut els carrers de la vila acompanyat d'una comparsa de parelles, els homes a l'esquerra i les dones a la dreta, portant atxes per fer llum i el so del sac de gemecs i els tamborins. En aquella època, per cert, i degut a la popularitat d'aquest esdeveniment, la plaça de l'Ajuntament es coneixia també per la plaça del Camell. És evident que endegar avui un muntatge semblant demana molta imaginació i bon humor. Una i altra virtuts costa precisament de trobar-les plegades en els nostres dies. La creativitat està en crisi, però en la tasca de recobrament de les nostres festes
No valdria la pena tenir en compte aquest inversemblant personatge? Acaba, Miquel, el tros. A veure si puc. I som on som, vet-ho aquí, gràcies a la imaginació, al bon humor i a la creativitat d'un grup inicial de gent, aleshores joves. Ara mateix recordo la Núria Arús, l'Anna Parés, el Pere Rodon i l'Eduard Segura, que van fer seva la iniciativa. I el compromís de molts més joves molinencs de diverses generacions, els quals hem de felicitar i encoratjar pel seu exemple de participació i perseverança. Nosaltres, doncs, només vam provocar la guspira. Endavant! Doncs aquí acaba aquesta part i ara el que es projecta és un vídeo amb música que podeu escoltar on s'hi veu l'espectacle de foc del Camell de Molins de Rei amb correcuites, corredisses, evidentment el foc. Sona l'elèctrica d'arma aquí a la plaça, com podeu escoltar, i a l'escenari el protagonisme el cobra única i exclusivament aquesta pantalla de vídeo amb aquestes corredisses, correcuita del Camell, que és, òbviament, l'espectacle estrella d'aquesta festa major que tothom està esperant. En moments, òbviament, memorables com aquesta pujada de Camell a l'estació i fins i tot la baixada pel carrer, que tothom coneix aquí al costat de l'Ajuntament, que és on apareix sempre el Camell en aquestes festes, la festa major, sobretot, i també el Carnestoltes, imatges del Pol Sadó, Viu Molins de Rei, el Miquel Àngel Cabedó i l'Oriol Roig. Torna el Miquel Bernis a l'escenari. I ha arribat el moment de conèixer els protagonistes de la Festa dels Miquels, de conèixer el club i com s'ha anat configurant al llarg dels anys. La festa va començar l'any 79, però el Miquel de l'any no es va començar a anomenar fins al 1987. Endavant, vídeo. Un altre vídeo a la pantalla. En aquest cas, aquest vídeo diu, i després del 1979, la Festa dels Miquels continua. Del 1980 al 1986. Del 1980 al 1986 s'anava perfilant la Festa dels Miquels. El 83, el nen Miquel Pallarès i Fuentes és nominat Miquel més petit i en Miquel Castanyer i Oller el Miquel més gran. L'any 84, en Miquel Casas i Mallorca i l'any 85, en Miquel Zetes i Costa. Són els Miquels més petits. L'any 1987, Miquel més petit, Miquel Àngel Rueda i Fernández. Primer Miquel de l'any, Miquel Canut i Carpentier. Miquel més petit, Miquel Bonastre i Leiva. Reconeixement al Miquel més gran, Miquel Noguero i Vidal. Miquel de l'any, Miquel Escala i Tutussau. Miquels més petits, Miquel Burgès i Martínez, i Miquel Tarragó i Romero. Miquel de l'any, Miquel Riba i Degà. En Miquel Jimeno i Fernández és el Miquel més petit. En Miquel Pellicer i Esteve és el Miquel de l'any. El terrat que des d'aquí es pot veure a Mart. Miquel Galceran i Quiles és el Miquel més petit. Miquel de l'any, Miquel Armengol i Hernán. La roba estès al meu agost, un camp d'espigues i cargols. Miquel més petit és en Miquel Artés i Cabedo. Miquel de l'any, Miquel Vallès i Parellada. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Aquest any no hi va haver cap Miquel petit.
i es va anomenar el Miquel més petit de l'any anterior, amb Miquel Artés i Quevedo. Miquel de l'any, Miquel Arbós i Colomer. Un bioritme elemental, un mar d'antenes i animals. Miquel més petit, en Miquel Niubó i Prió. Miquel de l'any, Miquel Artés i Aro. Els astronautes volen baix. Aquest any no hi ha Miquel petit i s'anomena el de l'any anterior, en Miquel Niubó i Prió. I en Miquel Bofill i Berenguer és el nou Miquel de l'any. El 1996 és un any amb molts Miquels petits. Miquel Ferro i Cesta, el més petit. Petits d'honor, Miquel Sobirana i Arean, Miquel Mateu i Sallarès, Miquel Grau i Païssa i Miquel Caruezo i Baliarda. Miquel de l'any, Miquel Païssa i Castells. Els núvols passen com qui no diu res. En Miquel Lara i Serra és el Miquel més petit. Miquels petits d'honor, Miquel Pardo i Martí, i Miquel Quesada i Cano. Miquel de l'any, Miquel Casas i Casaín. Les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Miquel més petit, Miquel Àngel Estevez i Gómez. Miquels petits d'honor, Miquel Navarro i Fàbregas, Miquel Ostrell i Bonastre. Miquel de l'any, en Miquel Mateu i Font. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. El Miquel més petit és en Miquel Flores i Mula. Miquel de l'any, Miquel Tarragó i Peris. L'any 2000 tenim 4 Miquels petits. Miquel Segarra i Baqués, Miquel Gutiérrez i Tariot, Miquel Martínez i Guillamón i Miquel Àngel Monar i Parra. Miquel de l'any, Miquel Oliver i Ayala. Aquest any rebem la visita del que va ser el president de la Generalitat de Catalunya, Artur Mas. Miquels petits, Miquel Barrio i Díaz, Miquel Garcia i Queraltó i Miquel Martínez i Vila. Miquel de l'any, Miquel Casanovas i Parellada. Davant de la ciutat la tarda és llarga i potser més. El Miquel més petit és el nen Miquel Tort i Carrillo. Miquel de l'any, Miquel Martínez i Armengol. Miquel Blasco i Rocha és el Miquel més petit. I en Miquel Molina i Rocher, Miquel petit d'honor. Miquel de l'any, Miquel Vinyes i Ferrés. Miquel més petit, Miquel Cobalea i Hinojosa. Miquels petits d'honor, Miquel Torres i Ruiz, Miquel Àngel López i Covenya i Miquel Garcia i Permanyer. Miquel de l'any, Miquel Guilera i Mitjans. Aquest any tenim 3 Miquel petits. Miquel Magro i Calonja, Miquel Duran i Lucas i Miquel Sala i Fernández. Miquel de l'any, Miquel Galceran i Martí. Miquel més petit, Miquel Àngel Ritter de Eras. Miquel de l'any, Miquel Rius i Torelló. Un altre temps on parlarem amb altres veus. El Miquel més petit és en Miquel Martí i Clanxet. Miquel petit d'honor, Miquel Donaite i Batalla. Miquel de l'any, Miquel Bofarull i Lloris. Tret subtitulat, camins d'arròs, camins de blat. Aquest any, el Miquel més petit és en Miquel Sabater i Bellido. Miquel de l'any, Miquel Tintorer i Alcalà. Miquel més petit, en Miquel Estada i Almó. Miquel de l'any, Miquel Canals i Sabater. Diu el pregó, en Miquel Tintorer i Alcalà. Miquel més petit, Miquel Franquet i Garriga. Miquel de l'any, Miquel Agramunt i Martí. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res.
Aquest any no hi ha cap Miquel Petit. Miquel de l'any, en Miquel Noguero i Vidal. L'any 2012 va ploure a bots i barrals i el Miquel de l'any va ser en Miquel Bernis i Margarit. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres. Miquel més petit de l'any 2012, Miquel González i Callejón, que no vàrem nominar per culpa de la pluja. Miquel més petit, Miquel López i Cano. Miquel de l'any, Miquel Díaz i Alcáucer. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Miquel més petit, Miquel Ramos i Sierra. Miquel de l'any, Miquel Burgès i Martínez. Deixem davant de la ciutat, la tarda llarga i potser més. Aquest any no hi ha Miquel Petit, però es nomena a Miquela Aguiló i Avellà com a Miquela d'honor. Miquel de l'any, Miquel Tarragó i Rius. Miquel més petit, Miquel Pérez i Martínez. Miquels petits d'honor, Miquel Martínez i Barberà. Miquel Canals i Aracil i Miquel Romagosa i Bueno. Miquel de l'any, Miquel Àngel Rosas i Contreras. Aquest any no hi ha Miquel Petit. Miquel de l'any, Miquel Montfort i Sobirana. Pregoner, Miquel Àngel Rosas i Contreras. Nominació de Miquel Pedrerol i Torelló com a Miquel d'honor. Miquel de l'any, Miquel Sánchez i Canals. El dia 29, Sant Miquel, al carrer Sant Miquel al migdia, la festa dels Miquels de Molins de Rei continuarà. Us hi esperem. Tothom hi és convidat. Amb fotografies de Cili Padilla, Miquel Mateo, Guillem Urbà i Miquel Païssa s'han anat repassant. No ho heu pogut sentir, però cada vegada que feien referència a aquests Miquels, doncs sortia a la pantalla l'any al que feien referència des de l'any 79. Ara el protagonisme l'agafen, atenció, Miquels amb barret i bastó. Els Miquels i la Miquela, tots junts ara sí ja, dalt de l'escenari, per anar tancant aquest pregó. Seran una vintena de Miquels i Miquela, que només n'hi ha una, els que pugin a aquest escenari. Crec que això del Miquel ja us ha quedat, El subconscient us ha quedat clar, Ho hem repetit, oi? Doncs acaben de pujar tots els I cridarem Miquels. també abans d'acabar a l'escenari també a la regidora i a l'alcalde, si poden acompanyar-nos en aquest punt final ja del pregó. Doncs amb aquesta crida a l'alcalde i la regidora... Els tenim aquí ja. Doncs bé, i per tancar aquest pregó de pregons, com mana la tradició, parlarà l'últim Miquel de l'any. Fins ara, el Miquel Sánchez, qui va ser nomenat per la seva fidelitat durant més de 20 anys al club de bàsquet on juga, per haver començat aquest curs com a mestre de l'escola Castellciuró i per haver format part de la grupa i l'Esbart d'Ensaire. Endavant, Miquel. Doncs el Miquel Sánchez és qui ara tanca aquest pregó. Queden poquetes coses per dir ja, però com podeu veure, la comissió, la colla dels Miquels, agrupa gent ben diferent, gent de diverses edats i generacions, i també de vessants i àmbits molt variats. El que ens uneix principalment és aquest nom, el nom del patró de la vila, que hem pogut dur amb molt orgull des que vam néixer. Ens lliga fortament a Molins i ens fa sentir orgullosos de ser molinencs, de cap a peus. Com ja ens ha dit en Miqui, darrerament hem vist néixer molt pocs miquelets i de nou engresquem a les famílies de la vila a donar aquest nom que té personalitat, que no passa de moda, que queda bé a petits i grans i que a més se celebra una gran festa en honor seu. Que siguem un grup tan heterogeni no ha estat impediment per fer pinya i proposar-nos per a la preparació del pregó d'aquesta festa major. Tothom ha posat el seu gra de sorra i entre tots, organitzant, recopilant, recordant, elaborant,
i acordant-ne els aspectes més necessaris i importants, hem tingut l'honor de donar avui el tret de sortida a la nostra festa. Una festa amb múltiples i nombroses possibilitats adreçades a totes les edats i preferències. Un còctel de gresca, d'alegria, de tradició, cultura, música, un excel·lent motiu de trobada i retrobament, de reunió i de disbauxa. És alhora, simbòlicament, el comiat de l'estiu i la benvinguda a la tardor. A més, aquest 2019 la Festa Major ve acompanyada d'un regal als molinencs i molinenques, i és que, tot i caure en cap de setmana, el dilluns 30 serà festiu a nivell local, fet que ens permetrà estendre una mica més la nostra celebració. Des d'avui fins al dia 30, al llarg d'aquests 11 dies, us convidem a gaudir de valent i aprofitar tots els actes i activitats programades a la vila. Apropeu-vos amb els més petits a veure les bèsties de foc, passegeu pels actes, fires, mostres, iniciatives als diferents barris. Participeu a les tradicionals cursa popular, a l'Open de bicicleta i al campionat d'estirar la corda. Visiteu les diferents exposicions que s'inauguren els propers dies. Gaudiu del més variat estil de música amb tota la programació que hi ha de concerts. I aprofiteu l'aire lliure per compartir l'hora del conte, el cinema a la fresca i els sopars al carrer. Per últim, us animem a seguir els correfocs i cercaviles que ompliran de color i emoció molts dels indrets de la vila i també contemplant l'actuació dels nostres castellers. Ja per acabar, si ens permeteu que escombrem una mica cap a casa, sereu molt més que benvinguts i benvingudes el proper diumenge 29 de setembre al migdia a la nostra festa del carrer Sant Miquel. De part dels Miquels i Miquela de Molins de Rei, moltíssimes gràcies per compartir aquest pregó amb tots nosaltres i ara només ens queda dir visca la Festa Major, visca Molins de Rei i visca Catalunya! Un clàssic també, la trinca cloent d'aquesta festa major i el que sentiu, un petit castell de focs que surt del balcó, del sostre de l'Ajuntament, del terrat de l'Ajuntament i que poden contemplar tots i que esteu sentint també a través de la ràdio. Ara ja s'està complicat continuar amb aquesta transmissió, per tant, us deixem amb aquesta música a gaudir de la festa major i atenció que demà plourà. Aprenem i corre, vinga, cuita, salta, balla, canta la cançó. Tiro-liro-liro-li, tiro-liro-liro-lo, avui matem el capó. Tiro-liro-liro-li, tiro-liro-liro-lo, avui és festa major. Visca el pa, visca el vi, visca la mare del meu país. Passada missa, les sardanes i a ben dinat. Migdiada, processó, concert, castell de focs i balla l'envelat.